L'ABS de l'Escala comença aquesta setmana la vacunació contra la Covid-19. En aquesta primera fase es vacunarà a les persones del grup 4, que inclou els majors de 79 anys i persones incloses en un programa d'atenció domiciliària i entre les quals es prioritzarà aquelles que tinguin un grau de dependència reconegut de grau 3, 2 i 1. Marta Pedrerol, directora de l'ABS de l'Escala. Hi ha 4 nivells de priorització, per entendre'ns. A les primeres persones que prioritzem i els primers pacients que vacunarem són les persones que tenen un grau de dependència reconegut, tant sigui 3, 2 o 1, i que a més estiguin, o que no, però les que estiguin a centre de dia. Aquestes són el grup de persones que prioritzarem i que començarem a vacunar la setmana que ve. Tant les persones de l'Escala com les persones dels altres municipis que pertanyen a l'àrea bàsica de l'Escala. El procediment per poder dur a terme la vacunació és força complex per tal de poder aprofitar al màxim tots els vials del vaccí. La voluntat del CAP és que totes les persones que entrin en aquesta fase de vacunació es desplacin sempre a l'ABS de l'Escala per vacunar-se. Excepcionalment i només en casos molt particulars, els sanitaris es desplaçaran a vacunar a un domicili per tractar-se d'una persona de gran dependència a qui sigui totalment impossible desplaçar-se fins al CAP. Cal tenir en compte que de cada vial de la vacuna de Pfizer en surten 6 dosis i és extremadament sensible. Hem de partir de la base de que algunes d'elles serà complicat poder-les mobilitzar. Però com que les característiques de la vacuna Pfizer, que nosaltres és la que ens arribarà i és el que administrarem en aquestes persones, té unes característiques de que en cada vial, quan el reconstitueixes, que reconstitueixes 6 dosis, mobilitzar-les, aquest vial reconstituït, és molt complicat. I és impossible fer-ho amb un mitjà motoritzat. Per tant, hi ha 2 temes. Un és que demanem que per poc que puguin es desplacin en cotxe fins al centre d'atenció primària o al consultori local i que, per suposat, no farà falta que baixin del cotxe, sinó que els podrem vacunar des de fora i que la persona estigui dins del cotxe. I en cas de que sigui totalment impossible, perquè es pot donar el cas de que sigui totalment impossible de mobilitzar-los, el que estem planificant i articulant és poder anar en el domicili d'aquesta persona i reunir a 6 persones en total, més o menys properes a aquell domicili, per poder fer l'administració de les 6 dosis. També es vacunarà a un dels cuidadors d'aquestes persones amb dependència reconeguda. Als majors de 55 anys se'ls administrarà la vacuna de Pfizer, mentre que als cuidadors menors de 55 se'ls avisarà per vacunar-se amb la vacuna d'AstraZeneca. Per cada un d'aquests pacients que diem que estan dins d'aquest grup 4, que ja us he dit prioritzarem els dependents, els que tenen un grau de dependència reconegut, podrem vacunar un dels cuidadors, i entenem com un dels cuidadors el cuidador principal, sempre i quan tingui més de 55 anys aquest cuidador principal, que és el que està indicat aquesta vacuna Pfizer. En el cas de que tinguessin el cuidador principal, d'aquestes persones tingués menys de 55 anys, llavors el que faríem és que elaborarem un llistat de totes aquestes persones perquè aquestes persones haurien de rebre un altre tipus de vacuna, que és la AstraZeneca, és aquesta vacuna que s'està posant a col·lectius essencials també, en persones que tenen menys de 55 anys. I aquestes vacunes es podran administrar en uns punts concrets de l'Alt Empordà i per tant haurem de gestionar aquestes persones, gestionar aquest llistat amb aquestes persones per poder-les adreçar en aquests centres vacunals. L'Alt Empordà disposa d'un centre d'emmagatzematge de les vacunes. Un cop allà, es disposa de 6 dies per distribuir-les als centres de salut de la comarca i administrar-les a la població. Les vacunes arriben a uns punts concrets que són els punts d'emmagatzematge, que diuen. I d'aquests punts d'emmagatzematge, que estan repartits per tot Catalunya i a l'Empordà hi ha diferents punts, és des d'aquests punts que nosaltres sol·licitem el número de dosis que necessitem i des d'aquests punts nosaltres, logística nostra interna, els ha d'anar a buscar i ens els ha de portar
aquí en el Cap de l'Escala. Llavors, en el Cap de l'Escala ens arribaran aproximadament cada 2 cops a la setmana, a principis de setmana i a final de setmana. Llavors nosaltres hem d'articular, no?, com planificarem tota aquesta vacunació per tenir clar quantes dosis hem de demanar perquè ens arribin a principis de setmana i quantes dosis haurem de demanar perquè ens arribin a finals de setmana. En total, aquesta primera fase de vacunació a l'Escala i als municipis que depenen de l'ABS de l'Escala es vacunarà contra la Covid-19 a gairebé 2.000 persones, entre població de risc i els seus cuidadors.